he llegit centenars de ressenyes de General perquè tu no hagis de fer-ho. Aquí tens el rànquing complet. En la posició número 5 tenim McDumart multiherramienta a 33 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de març sobre 5.098 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Sin haberlo probado, la impresión es bastante buena. La caja es resistente con buenos cierres. La máquina al tacto tiene mucha fuerza. Para hacer manualidades si ulas no vale, o su velocidad es demasiado rápido, nivel una gira muy llarga. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim Brutaladro, a 46 euros amb 54 cèntims. Amb una valoració de 4 de febrer sobre 5 i 2.662 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Pro 21 vol amb drill. Tis Islàndia, a Grat Product. Extremeli vell put, tujata índia, aveia andicarrin casa. Burks Banó és una herramienta professional tipus màquita, però para colgar quadrós, muntar mobles i taladrar parat de ladrill lluent. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim Einell Cepillo, a 49 euros amb 95 cèntims. Amb una valoració de 4 d'abril sobre 5 i 5.821 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. No esperava tanto por este precio, pero al Einell TCPL 750 me dejó gratamente sorprendido. Tiene una potencia más que el cepillo es muy eficiente. No es grande, se puede manejar bien y no es muy ruidoso. Con el mando para añade milímetros. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Jores 152, a 25 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de juliol sobre 5 i 4.350 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Good quality, amb vell completa. I té, as all divits primers, na enfollir serves i proposa. Ideal for electronics, laptops un kit muy completo en cuanto a calidad-precio, compacto y útil. Omple les expectatives, muy xulun tanta con la compra. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim Bosch Sierra, a 48 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de juliol sobre 5 i 11.847 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Muy buena herramienta. Se nota la marca. Llevo tiempo con ella, y funciona de maravilla. Marca consolidada en el mercado. Buen producto. Buena calidad y gran funcionamiento, merece cada euro que se paga. Utilit. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 de General. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.